A l'altre costat de la balança, el Balaguer és a un pas de convertir-se virtualment en equip de primera catalana després de perdre ahir al camp del Vic, que era el penúltim, i allunyar-se ja a 8 punts de la salvació. Els de Juanjo Tenorio van acusar les nombroses baixes i la falta d'experiència dels seus relleus. L'equip va saber sobreposar-se a un gol molt matiner, però va acabar encaixant la derrota als minuts finals del partit. Falten 6 jornades per al final de la Lliga, 18 punts en joc i la permanència ja una quimera. La propera jornada, els de la Noguera reben la visita del líder, l'Olot. Sí, la veritat és que era un partit de vida o mort, es podria denominar, perquè doncs, tant el Vic com nosaltres necessitem els punts com a aigua de maig, i en aquest sentit doncs, avui ells han donat un pas endavant per assolir el seu objectiu i nosaltres potser hem donat un pas enrere perquè, bueno, perquè ja queden poques jornades, agafem doncs, un desavantatge molt gran i estem decebuts en aquest sentit per tal com anar el partit, que podíem puntuar i que podíem fins i tot doncs, poder tenir la possibilitat de guanyar el partit. Al final doncs, hem perdut i marxem a casa doncs, com hem tornat, no? Amb 0 punts.